un gameplay d'un joc que es diu Crusaders Kings 2, un joc en el qual et converteixes en un senyor feudal d'època medieval, i el farem servir una mica per a repassar alguns puntillos, algunes cosetes que a classe doncs, acabaríem de rematar, com són el paper de la dona, la introducció una mica a aquesta època i una base a lo que és el feudalisme, vale? Llavors, en aquest joc tenim doncs això, una oportunitat d'oro per a transformar-nos en un senyor feudal, i començarem a l'època vikinga, i els vikings us deuen sonar d'algunes pel·lis, algunes coses que heu vist, no? En definitiva, es la historia que esta cosa explique, ¿no? Que a mediados del siglo IX los aventureros e invasores nórdicos conocidos como vikingos ya habían empezado a situar su imborrable marca en el mapa d'Europa. Els vikings, com altres pobles d'Europa, eren considerats bàrbars pels romans, no? I bueno, són aquests pobles estrangers els quals des de ja feia molts anys havien començat a atacar poblacions, etc. Tindríem altres en l'època, com per exemple els hongaresos o magyars, que estaria sobretot a la zona de Romania, de la cuenca dels Càrpats, i els eslaus també, els eslaus és un altre poble. Llavors, los gobernantes carolingios, el imperio carolingio en Francia y Cataluña, descendientes de Carlomagno, Carlemany, estuvieron al mando de poderosos reinos en Francia, Alemania e Italia, també Espanya, però a Espanya el que passa és que hi ha els musulmans, que els musulmans arriben a l'any 700, i entre els 700 i els 740 són anys que el que seria Espanya està sent envaïda per pel poble musulmà, no? pels musulmans, en concret els omeyes, no? Que són una dinastia, és una família feudal més. Llavors, al nostre joc podem triar qualsevol lloc, no? I aquí tenim tots els regnes d'Europa en aquesta època, els musulmans, els catòlics aquí, Astúries, no? Penseu que és 867, és a dir, hi ha uns anys de marge en els quals els regnes cristians del nord han començat a envair cap al sud, que això és la reconquesta. Llavors, podem jugar des de molts llocs. Jo normalment jugo amb aquest personatge d'aquí, que és l'alto mandatario Vigu de Sammi, que és de la família de Sammi, i té aquest escut d'armes, i m'agrada perquè és un home amb un pal, o sigui, l'escut d'armes, perquè jo, si hagués de ser un senyor feudal, el meu escut d'armes seria un tio amb un pal a punt de donar hòsties, així de clar. Llavors, jugarem amb un home que es diu Luis el Tartamudo, no? Duque Bernat, i aquí va la primera lliçó d'avui. Nosaltres treballarem amb un senyor feudal. Què és el feudalisme? El feudalisme és un sistema econòmic, polític i social que es basa en lo següent, en què uns senyors tenen unes obligacions cap a uns vassalls i uns vassalls tenen l'obligació cap a un senyor. Per us fer una idea, aquests d'aquí tenen obligacions amb mi i jo tinc obligacions cap a ell. Llavors, aquest sistema sorgeix sobretot en l'any 1000, però abans de l'any 1000 també, perquè els grans reis, que en el nostre cas el nostre rei és el senyor Luis d'Aquitània, que controla absolutament tot això, no pot controlar tant imperi. Llavors necessita com nobles que s'encarreguin de la microgestió de les diferents parts. Llavors jo m'encarrego de dominar una part que després veurem, i al mateix temps jo tinc com uns vassalls. Perquè ho entengueu una mica, us poso aquí un quadre, però en definitiva és que el senyor, és a dir, jo com a senyor feudal tinc obligacions cap a aquesta gent, que serien, jo que sé, la defensa judicial o la protecció militar. Si aquí ve un musulmà d'aquests i m'ataca algun dels meus vassalls, jo he de respondre defensant-los, perquè són els meus vassalls, però al mateix temps ells tenen que ajudar-me, donar-me diners o ajudar-me militarment si cal, o donar-me diners en el cas no sols d'impostos, sinó també en el cas de protecció, en el cas que se'm casi una filla, o un fill. Abans de donar-me impostos a mi, doncs han de donar un 10% de la collita a l'església. Això és el delme, el diezmo, el delme. O sigui que ser camperó en aquesta època és xuc. Sigui com sigui, nosaltres començarem a jugar amb el duque Bernat, que sí, i començarem i ens posem mans a l'obra, a veure què tal.
Això és el tutorial, jo me'l passo perquè sóc un boss. Llavors, tenim aquí tot el regne, com anàvem dient, d'Aquitània, que és el regne del senyor Luis el Tartamudo, que és el nostre senyor feudal, el nostre rei, que va existir. Voleu informació, la busqueu. Vale? Llavors, aquest home és el meu senyor feudal. És el meu rei, perdó, el meu rei. Vale? Llavors jo estic sota el seu control. Però jo controlo part dels seus dominis. Què és això? I a canvi em quedo els impostos de tota aquesta zona. Qui em dona els impostos? Repeteixo, els meus vassalls. I els meus vassalls són tots aquests homes. Tinc el Salomón de Gothia, que és el comte d'Urgell, que és aquesta regió. Qui més tinc? El comte d'Empúries, que controla Empúries. I finalment, Bernard Emenon, que és aquest home, que controla, des d'aquí França. Llavors, característiques d'aquest personatge, si us fixeu, és francès i és de la família Guelonès. Los Guelones. Us puc explicar una mica història d'aquest personatge, perquè tinc coses anotadetes. Aquest home és fill de Bernat I, Bernat de Septimània, que lluitava, era un francès, tots aquests són francesos, són de l'imperi carolingi, lluitava sobretot en contra dels musulmans, que és el nostre principal enemic en el joc i el que era la vida real. Llavors, hi ha no sols guerra contra els francesos, contra els musulmans, sinó que també hi ha guerres internes dins l'imperi carolingi, i un dels terrenys que voldrà Bernat II, que és el nostre personatge, i que també ho volia el seu pare, és tot això de Tolosa, tota aquesta regió de Tolosa, que també haurem de lluitar per aconseguir-la. Anava a dir que el primer que havíem de fer és casar-nos, però el que farem és casar el nostre fill en aquest capítol i ho deixarem aquí. Volia parlar del paper de la dona, però ho deixarem pel proper vídeo. Llavors, què tenim? Tenim un fill que es diu Guillem Guelons. El primer que fem és casar-lo i li buscarem un pretendent. En aquesta època hi ha una que se'n diu matrimonis concertats. Els matrimonis concertats són els matrimonis de la noblesa d'aquesta època. Els nobles molts cops no es casaven amb qui volien, sinó amb qui volien els seus pares. Un matrimoni és una forma d'unió política, és una forma de crear aliances. Si jo caso la meva filla o el meu fill amb algú de l'imperi carolingi, Carling, de la família carolíngia, tindrà una aliança política amb els carolingis. Per tant, no es casaven amb qui volien, sinó amb qui volien els pares. En el meu cas, faré el que se'n diu concertar esponsals. Els esponsals no és un matrimoni, és com un contracte que es fa dient quan siguin majors de 18 anys o quan tinguin la majoria d'edat, es casaran aquestes dues persones. O que per ara estan vinculats, no es poden com precasar amb ningú altre. Llavors veurem, sembla que dona l'ok el senyor Lotarí de Lotaríngia i ara veurem si ho accepta. Veurem, deixem passar uns dies. Al gran duque Bernard, la paz sea contigo, decidió aceptar tu sugerencia de un matrimonio entre Guillem i Irmgard. Guillaume. Anem a veure què controla aquesta dona. És una bastarda. Una bastarda vol dir que és fill del rei, però va néixer fora del matrimoni, és a dir que o ell o ella van tindre el criu i no estan casats, o sigui que això ja li treu una mica de prestigi a la cosa. I anem a veure el seu pare que controla. El seu pare està controlant tot això. Llavors jo he casat el meu fill no perquè vulgui que sigui feliç amb aquesta dona, sinó simplement per tindre una aliança política amb Lotaríngia. I ho deixarem aquí per ara. Hem introduït alguns conceptes que a classe ja hem vist o estem pendents de veure. Llavors, el gameplay es queda aquí. Res més, anirem veient altres cosetes en un proper vídeo. Se me cuiden, ens veiem a classe.